Sant Joan de les Abadesses va acollir al setembre la Taga Evo 2040, la penúltima prova de la Copa Catalana de curses per muntanya. Gairebé 300 corredors es van donar cita en una matinal perfecta per pujar fins al Taga i tornar a baixar. El corredor local David Rovira va ser profeta a la seva terra, mentre que en categoria femenina Georgina Gavarró va continuar intractable i es va assegurar el primer lloc de la Copa Catalana. Sant Quirze de Besora acollia el 16 d'octubre el tancament d'una gran Copa Catalana 2021. Ho feia el Trail del Bisaure, una cursa que s'ha guanyat el respecte de tothom per la seva bona organització, un preciós recorregut i el seu sentit de l'humor. L'esdeveniment arrencava a primera hora al matí amb la Ultra 56 km i també comptava amb una cursa d'11 km i el Trail de 22, la prova inclosa a la Copa Catalana. La ja guanyadora a la general, la Georgina Gavarró, no va córrer per reservar-se per l'endemà a la final de la Copa de Curses Verticals, però va voler estar present al Trail del Bisaure. Sí que es va vestir de curt David Rovira, el guanyador de la darrera cursa de la Copa. Són uns 21 quilòmetres llargs, hi ha 1.000 metres de desnivell positiu i és una cursa molt variada. És una cursa molt variada que hi ha trams de tot. És força corrible tot plegat, hi ha trossos de pista, corriol i pel mig intercalem algun tram tècnic que fa, penso jo, que és una cursa que hi ha una mica de tot, que pot agradar bastant a tothom. Tots ho sabem, que aquí els catalans amb les curses de muntanya, només heu de veure els corredors que hi ha a l'elit mundial, som una mica com el bàsquet i l'NBA amb els americans, no? Llavors, hauríem de tenir una lliga que fos una NBA i jo crec que això s'està començant a vestir. I espero que això continuï, que aquest boom i aquesta repercussió que està tenint aquesta Copa, que continuï, que vagi a l'alça, perquè això pot ser una cosa molt bona per les noves generacions que pugen, per fer més afició i per crear un bon planter i un bon nivell. Un total de 400 corredors i corredores es van donar cita a les 9 del matí en una cursa que acostuma a omplir inscripcions ràpidament. Ningú va voler faltar a la cita del Trail del Bisaure. Per davant, 22 quilòmetres sobre un recorregut íntegrament de corriols que combinava trams corredors amb fortes pujades i un parell de seccions tècniques. Un menú molt variat, passant per alguns dels punts més emblemàtics de la subcomarca del Bisaure, integrada a Osona, com són els Bufadors, el Castell de Besora i el Pla del Rebell. A banda de la competició popular, el focus estava posat en la lluita per la segona posició femenina de la Copa entre Cèlia Balcells i Rosa Navarro i en el guanyador absolut masculí amb Sergi Garcia com a líder amenaçat per David Rovira. Qui acaronaria la glòria al final de la cursa i s'enduria la Copa Catalana? Després de 6 mesos per fi ho sabríem. El Trail del Bisaure consta de 22 km i 1.000 metres de desnivell positiu per un terreny de mitja muntanya, molt boscós, farcit de corriols i amb algun tram tècnic força inesperat. Després de sortir de Sant Quirze, els corredors enfilen cap a Montesquiu i la Farga de Bevier, fins a arribar als Bufadors. Un cop allà es dirigeixen cap a Santa Maria de Besora per la Riera dels Ferrers i finalment tornen a la vila pel Pla del Rebell. Pur Trail del Bisaure, boscos, corriols i aquest any sense fang. Aquesta és una senya d'identitat de la cursa, però malauradament pels organitzadors enguany estava tot sec. Antoni Font i el seu equip els agrada complicar la vida dels corredors, que recordin per sempre el seu pas pel Bisaure i el fang sol ser-ne un magnífic aliat. Des del primer moment a la cursa masculina es va formar un grup capdavanter amb Jonathan Mora, exintegrant de la selecció nacional, David Rovira en un gran estat de forma i Marc Oller, un altre habitual de la Copa Catalana. Joan Pol Vilà i Arnau Aranda el seguien de ben a prop en una cursa molt igualada, ràpida i disputada. En Sergi Garcia, el líder de la Copa, tractava de defensar el seu lideratge.
Carles Sunyer el seguia de ben a prop. En categoria femenina, la Laia Montoya, encara en edat júnior, liderava de manera sorprenent la cursa, un altre nom a tenir molt en compte pel futur. Al quilòmetre 11 i mig, els corredors arribaven al bar Baví, un avituallament que comptava amb cambrers vestits amb smoking. Una de les moltes sorpreses que ens esperen al Bisaure. La sèrie Balcells s'ho prenia amb filosofia, després de decidir abandonar. La temporada ha estat molt llarga. Això sí, sempre amb bon humor i amb un gran ambient, que al final fem això per divertir-nos. Un cop superada la meitat de la cursa i amb 1.000 metres de desnivell positiu en total, podia semblar que d'aquí fins al final el recorregut ja era bufar i fer ampolles, però mai et pots confiar al Trail del Bisaure. Tot i que no hi havia fang, la pujada fins als bufadors és tan bonica com dura i exigent. Qui no hagi guardat força s'ho pot passar força malament en aquests trams tan durs en un espai obac, humit, ombrívol i arrecerat, tan característic del Bisaure. Els bufadors és un trencament de la creata de la serra que es va formar amb diferents acumulacions d'estrats i de roques que provoquen cavitats profundes per les quals de vegades se sent bufar el vent. D'aquí ve el seu nom, els bufadors. A partir d'aquí els corredors tenien una altra baixada salvatge fins al quilòmetre 15 per tornar a pujar més de 100 metres en un quilòmetre fins a arribar a Santa Maria de Besora. Un espai idíl·lic on gaudir de la muntanya, l'esport i la natura, sempre amb un gran somriure a la cara. Un cop a Santa Maria, els corredors havien de pujar fins a les runes del castell, situat a ponent de la vila, a 1.023 metres d'altitud. Una altra ascensió curta, però molt exigent. Després el recorregut ens portava per una cresta de pedra massissa que aporta un altre punt diferencial a la cursa, a banda d'unes imatges i uns paisatges espectaculars. Per tot plegat, el Trail del Bisaure és una de les proves més ben valorades a nivell popular de tot Catalunya. El següent objectiu era el Pla del Ravell, al quilòmetre 19. Aquí els participants havien fet tot el desnivell positiu i només els quedava baixar més de 300 metres en 3 quilòmetres i mig fins a Sant Quirze de Besora. Una baixada on es decidiria la cursa. David Rovira, que havia mantingut un gran frec a frec amb Marc Oller, va repetir en 1 hora 48 el triomf de la Taga Evo, el seu segon consecutiu a la Copa Catalana. Marc Oller i Jonathan Mora van arribar menys d'un minut després i van tancar el podi masculí. Tot i tenir una mala cursa, en Sergi Garcia va lluitar fins al final per acabar 14è i defensar el seu lideratge a la Copa Catalana. Doncs hem anat molt junts tota l'estona, fins a haver passat Santa Maria, que és sobre el quilòmetre 16, i després, un cop he passat el poble, he decidit per començar a apretar una mica, a veure què passava, i he pogut escapar sol i fins a meta. Vaig córrer el 2019 i bé, em sembla un bon recorregut, és molt corredor, és un recorregut molt diferent comparat amb l'última prova de la Copa, que és un recorregut molt més trencacames, d'alta muntanya. Està bé que hi hagi diferents curses de la Copa. Al final la Copa mostra la regularitat de tota la temporada i estic content per això, perquè al final doncs, bueno, he anat de menys a més, crec, i al final d'aquestes dues victòries sí que he pogut demostrar una mica tot el que he entrenat durant aquest estiu. En categoria femenina, gran sorpresa de la júnior Laia Montoya, que va ser la guanyadora en 2 hores 08 i la 21a de la general. Elena Mercader i Núria Hospital van completar el podi, mentre que Rosa Navarro va ser quarta. Quasi que he pensat que he sortit massa ràpid perquè quasi anava com a demanda de tots, però he anat pujant, el meu fort ja són els plans i la pujada, he anat pujant, a les baixades anava amb més precaució, però he anat fent i molt bé, alguns trossos els he trobat tècnics, sobretot de baixada, i espectacular, és l'única paraula que tinc per aquesta cursa.
espectacular. Són corriols, bosc i molta natura, i m'ha encantat. Els guanyadors van rebre la clàssica destral del Trail del Bisaure i el pitrai de vencedors de la prova de la Copa Catalana. Aquest va ser el top 5 masculí de la prova, amb David Rovira al capdavant, i aquest el femení amb Laia Montoya com a guanyadora. I així queda la classificació final masculina de la general de la Copa Catalana, amb Sergi Garcia com a guanyador, David Rovira segon i David Vidal tercer per només 2 punts. I la femenina amb Georgina Gavarró, ja vencedora, la Rosa Navarro finalment segona i Cèlia Balcells tercera. Tot va començar al març, a la Trencacim Paüls. Allà un fortíssim Sergi Garcia va guanyar la primera de les 6 curses d'una Copa Catalana que ha fet un gran salt de qualitat, com també explica Georgina Gavarró. Molt content, la veritat és que a principi de temporada no m'ho hagués pensat. Va començar molt bé Trencacims i al llarg de l'any he intentat ser el més regular possible i la veritat és que estic super content de com ha anat tot. El que he patit avui ho recordaré durant molt temps i li dono un valor afegit també de fins a l'últim moment haver lluitat i no haver regalat res a ningú. Estic molt contenta, ha sigut un any on vaig començar una mica temptejant la Copa Catalana, no esperava pas estar al davant realment i ja des de l'inici vaig veure que era una possibilitat i vaig dir, va, doncs anem a intentar-ho, a veure si de veritat aguanto tota la temporada amb aquesta bona posició. Al final és tot un any, és des del març una cursa per cada mes fins a l'octubre. És una copa que demana molta regularitat, està en un estat de forma molt regular durant tot l'any i això era un repte molt gran. Crec que està bastant ben pensat, sobretot el tema de les cròniques prèvies, post, els vídeos, li donen una mica més d'al·licient, no? Una mica més de joc, de va, a veure com anirà la següent, et revisen com ha anat l'anterior. Crec que ha donat un salt de nivell, tant en curses, al nivell dels corredors, d'organització, els mitjans de comunicació que s'han volcat i ha sigut una passada, no? Poder-ho seguir i tota la compatibilitat, però també els valors que s'han transmès entre els corredors, ha sigut una passada, la veritat. Això ha estat tot per aquest 2021. 6 curses, més de 140 quilòmetres, alguns dels indrets més bonics del nostre país, molta emoció i, per sobre de tot, esport, companyerisme i natura. Aquesta ha estat la 19a edició de la Copa Catalana de Curses per Muntanya, la nostra copa. Ens trobem l'any que ve amb més ambició i ganes que mai.